Bona tarda. Sisplau. Bona tarda, sisplau. A veure que anem ja amb una mica de retard. Bé, benvinguts i benvingudes a tothom en el Consell de Barri de la Bordeta. És fantàstic veure aquesta participació del veïnat. En primer lloc, caldria aprovar l'acte anterior. No sé si us veu la llegida. Si hi ha alguna esmena a fer, la dieu ara, i si no, doncs la donaríem per aprovada. Sí. Alguna esmena? No? Cap? Ninguna? A la una? A les dues? A les tres? Aprovada l'acte de la... Venut al pitx. Bé, si teniu la fulla en la que posa l'ordre del dia, hi ha unes certes modificacions que, bé, en primer lloc ens informarà el director de la Fundació de Sant Pere Clavé sobre com han entrat en funcionament les noves plantes. Senyor Joaquim Corral, quan vostè vulgui. Sí. Bueno. Ara sí? Perfecte. Bueno, potser em posaré aquí i així no faré ombra a ningú. Bona tarda a totes, a tots. Bé, jo breument us explicaré la posta en funcionament de les plantes residencials de Cal Munts, de la residència Cal Munts. Segurament ja ens coneixeu com a Fundació Sant Pere Clavé perquè portem el districte de gairebé 70 anys, des del 48. Quan es van produir els primers assentaments de persones procedents d'immigració interior i que doncs, construïen petites cabanes, petites casetes a la muntanya de Montjuïc, el pare Lluís Artigues va crear doncs, el que aleshores era un dispensari, l'escola i la parròquia de Sant Pere Clavé. Nosaltres hem anat creixent, actualment ja som tres fundacions, la sanitària, que era la fundadora, i després hem creat dues entitats en el registre civil dedicada una a tuteles de persones incapacitades legalment i una altra de serveis socials, que és la que porto jo. Ara deu fer dos anys i escaig vam iniciar l'activitat aquí a l'equipament Cal Munts amb les plantes dedicades a consultes externes. Alguns serveis nostres que estan dispersos en el districte, al carrer Galileu, al carrer Mineria, es van concentrar aquí. I des de gener de 2015 ha anat passant per aquí doncs, qualsevol persona d'aquesta part del districte que hagi tingut un problema gran o petit de salut mental, com el que diuen que podem patir tots en qualsevol moment de la vida, i que ja n'hi ha estadístiques que almenys un de cada quatre ho patirem. I ens quedava per omplir les quatre plantes de dalt de la residència. Aquesta és la façana. Podeu anar passant? Bueno, això ja us ho he explicat. Això és el primer dia que vam entrar aquí en el 2015, doncs tota la colla que érem en aquell moment vam venir a celebrar. En aquests moments ja no som 240 professionals entre les tres fundacions, ja sobrepassem els 270 per al creixement que hem anat experimentant. I com deia, en aquestes quatre, en les plantes de baix, doncs ja s'indicarà aquí que estan dedicades a consultes. La planta baixa, primera planta i segona planta, estan dedicades a consultes. Bàsicament, a la planta baixa, el Centre de Salut Mental Infantojuvenil, la unitat de psicoteràpia psicoanalítica per nens i joves. A la primera planta està el Centre de Salut Mental d'Adults
i la unitat de tractament psicoterapèutic d'adults també, i un equip que està concertat amb el Departament de Justícia, que li diem equip d'atenció al menor, i que ofereix assessorament, recolzament i tractament a joves infractors, joves que en algun moment han comès alguna infracció, que estan en règim obert i que poden gaudir del benefici d'aquests tractaments. I també tenim en aquesta segona planta tots els serveis socials i unes aules on de tant en tant fem alguna conferència oberta a tot el barri. Alguns de vosaltres segurament heu vingut, hem dedicat una a ús i abús dels fàrmacs, una altra dedicada al tema de drogues, una altra a l'estigma que pateixen les persones sense sostre, etc. Cada X temps en fem una i en fem difusió i esteu tots convidats, únicament limitats per l'aforament, que no pot superar les 100-110 persones. I bé, quedaven la tercera, quarta, cinquena i sisena planta per omplir, que aquí és on hem encabit una residència per a persones vulnerables amb problemes de salut mental o discapacitat intel·lectual, que estaran amb nosaltres com a màxim 2 anys. Són persones que en algun moment han estat visquent al carrer i que gràcies als serveis municipals que estan dispersos a la ciutat, doncs han pogut gaudir de l'estada en albergs, l'estada en pensions, l'estada en centres especialitzats ja per persones sense sostre, i per tant, doncs, aquells que pateixen un problema de salut mental o una discapacitat intel·lectual i que costa més d'abordar-los, no?, perquè requereixen una especialització, doncs són els que s'han anat incorporant aquí en aquesta residència, que està concertada també amb l'Ajuntament de Barcelona i que és per 45 persones. Veureu la distribució, ho l'heu vist abans, per plantes, no? Pràcticament tots són habitacions individuals, hi ha unes poques que són dobles. Està dissenyat d'una manera molt alegre, vam triar uns dissenyadors d'aquí del districte, un equip jove que li ha donat molta vida, l'edifici té molta llum i la veritat que per tots ells és un regal, comparat amb els albergs que a vegades són d'habitacions de 70 persones, de 40, en aquí, doncs la primera impressió que reben és molt bona i l'atenció especialitzada, lògicament, doncs també. L'encàrrec que tenim és de que no estiguin més de 2 anys. Per quin motiu? Perquè hem d'aconseguir que facin un programa de treball orientat a després els que puguin fer una vida independent, doncs poder passar a habitatges individuals o compartits que puguin ser definitius per ells, o amb els que no tinguin tanta capacitat d'autonomia, doncs passin a llars, residències o residències, en concret, si pateix una discapacitat, doncs residències per persones amb discapacitat intel·lectual, si és un problema de salut mental, una residència per a persones amb problemes de salut mental, i si és una persona que ja està ha superat els 60 i escaig anys, doncs una residència per gent gran, com a residències finalistes, per poder estar allà la resta del temps. Però pel que hem vist, n'hi ha molts que tenen suficient autonomia. Potser els faltaria aprendre una mica de cuina i alguns hàbits quotidians, però en general tenen bastanta capacitat de ser autònoms. Com deia, són 45 persones de diferents orígens. Un grapat, doncs, són catalans de la ciutat de Barcelona, que també, per desgràcia, doncs, han hagut de patir, doncs, aquesta experiència, i d'altres no, però que igualment vivien a la ciutat i estan empadronats a la ciutat. De les 45 places, 4 són per urgències. Són per urgències dels serveis socials municipals. Què vol dir això? Doncs que una persona amb problemes de salut mental o amb discapacitat intel·lectual, que es troba en un desnonament, que es troba en una circumstància que moren els familiars i es troba completament desemparada, doncs, i que fins ara els serveis socials municipals no tenien un lloc on posar-los, on hostatjar-los provisionalment o definitivament, si tenien un d'aquests problemes.
doncs bueno, per fi hem pogut concertar unes places per poder atendre amb caràcter d'urgència doncs aquestes persones amb el mateix encàrrec, que després, mica en mica, els equips socials doncs puguin anar-los orientant cap a l'equipament que sigui més apropiat. Com que l'estada no serà més llarga de 2 anys, alguns potser estaran 6 mesos, altres 1 any, no creiem que hi hagi massa rotació. Estàvem inicialment molt preocupats pensant bueno, quin impacte podrien tenir en el districte i vam desenvolupar moltes accions, jornades de portes obertes, diverses vegades, se n'ha fet difusió a la ràdio sobre aquest equipament, hem anat a totes les associacions de veïns del districte i fins i tot el Jordi i jo personalment ens hem recorregut tots els comerços que hi ha més a prop de la residència per donar-nos a conèixer i sobretot per dir-los el mateix que us diré a vosaltres, i és que si per desgràcia hi ha algun problema amb aquests usuaris en algun moment, en qualsevol banda del districte ens interessaria conèixer-ho, lògicament que us adrecéssiu a nosaltres per mirar de solucionar i de que qualsevol situació o qualsevol incident no es tornés a produir. Tenen una hora de sortida al dematí, que és després d'esmorzar. Durant el dia començarem ara a fer activitats, però poden sortir. I tenen una hora màxima d'entrada al vespre. No els diferenciareu perquè van tots ben vestits, estan tots ben tractats, estan molt estabilitzats i en principi molta gent inclús ni se n'ha adonat que ja hem començat a omplir l'equipament. En aquests moments ja tenim més de 30 persones. Hem intentat fer uns ingressos molt graduals, hem omplert una planta per setmana i aquesta setmana vinent ja en teoria hauria de quedar plena. Ja seria el màxim d'ocupació i a partir d'aquí ja agafarem velocitat de creuer. Bé, sobre això jo crec que no sé si hi ha alguna pregunta, com que crec que l'ordre del dia va molt atapeït. En tot cas, si vols posar l'última diapositiva o la penúltima, on en aquí surt una adreça de correu electrònic on us podeu adreçar a nosaltres, m'arribarà qualsevol comentari, qualsevol pregunta, qualsevol suggeriment que ens vulgueu fer. Afegir també que a part d'aquesta difusió que hem fet, també hem contactat doncs, amb els serveis d'atenció ciutadana, de Mossos d'Esquadra, de Guàrdia Urbana, i amb la tècnica de prevenció del districte, per el mateix que us deia abans. No volem que hi hagi cap incident ni a la plaça ni a 500 metres de la plaça. I si hi hagués, per desgràcia, doncs evidentment ens interessaria conèixer-ho per poder prendre mesures correctives, mesures educatives, mesures sancionadores o del tipus que fossin. Bé, esperem doncs que hi hagi una molt bona convivència, el que sí també per últim ja us diré que volem voluntaris. Ens agradaria molt tenir voluntaris del barri, del districte, per fer diferents activitats, per fer tallers, depèn de l'expertesa que tingui cadascú, però si algú sap de cuina, si un altre sap doncs, de català, un altre d'una altra cosa, doncs, o per fer la lectura del diari i anar-los introduint en l'actualitat política i ciutadana. Ens agradaria rebre més voluntaris dels que tenim. Hem establert també concerts de pràctiques amb centres educatius d'aquí del barri, per tant també tindrem integradors socials en pràctiques, a més dels professionals que estan contractats, i gaudim també de l'ajut del CatSalut, depenent del Departament de Salut, que és qui també sufraga la despesa que generen els professionals, els tècnics de la salut que estaran contractats amb mi, també en aquestes plantes. Només això, donar-vos les gràcies per l'atenció. Si algú no ha pogut venir en alguna jornada a portes obertes i està desitjós de conèixer-ho per dintre, fins i tot ara que ja està en funcionament, també pot utilitzar aquesta adreça i organitzarem grups de visites sense molestar els residents doncs perquè es pugui veure i pugui ser totalment transparent, perquè el que passa allà és el mateix que pot passar en qualsevol altra residència o a casa de qualsevol. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Joaquim Correu. Bé, tingueu en compte les paraules que us he dit i si un cas en el torn de paraules ja
li podrem adreçar les preguntes que vulgui. Bé, a continuació la regidora, la senyora Laura Pérez, farà l'informe pertinent del barri. Bé, molt bona tarda. Primer, doncs, agrair que heu vingut a fer aquesta presentació, a compartir doncs, aquestes novetats d'un equipament doncs, que ja està molt consolidat al nostre barri. Jo ahir ho explicava en altre Consell de Barri, per això agraïa també que vinguin d'una doncs, manera directa a explicar. Dic que és un nou servei que és pioner a nivell estatal. L'altre dia es comentava a nivell d'Europa molt poques experiències en serveis tan especialitzats en tema de salut mental i sensellarisme. Jo crec que era una necessitat ja diagnosticada des de feia molt de temps i justament perquè era molt especialitzat tampoc ho podia fer a qualsevol. Llavors una entitat tan consolidada amb la Fundació Sant Pere Clavé, amb tants anys d'experiència, em sembla que tindrà molt d'èxit, que és doncs, el que tots estem posant ganes. Jo ja he visitat l'espai, que està actualitzadíssim, i és un espai doncs, que us convido també a conèixer aquelles persones que no conegueu. Per tant, ja tinc un punt menys del que anava a explicar, perquè s'ha explicat amb molt més detall. Avui teníem el que diem informe de regidora, que a mi no m'agradava molt el concepte, però sí que és una mica la devolució de temes que han anat sortint, alguns des de la comissió de seguiment i altres de l'anterior Consell de Barri, i també volíem explicar una mica el com estem treballant la mesura de millora de relacions de proximitat en temes de convivència, en espais on bueno, l'últim Consell de Barri, per exemple, el tema de Celestina Vinyó va tenir un gran espai, per tant, com des d'una mesura de govern, posant més fons i més recursos, podem millorar aquestes relacions. Avui, si ens permeteu, i les persones que vulgueu, òbviament, us hem adreçat un mig full, és una mini enquesta, d'alguna manera, que és per recollir aquestes inquietuds d'una manera més personalitzada, perquè de vegades doncs, hi ha persones que s'animen més a parlar i n'hi ha qui, doncs, aquest espai no és fàcil, no ho és per mi, i ho faig contínuament, així que també entenem que algunes persones pugueu fer i nosaltres volíem recollir el màxim possible d'aquestes propostes i per tant teniu aquests papers, no és llarg i la idea és que es puguin assenyalar espais en concret, per tant doncs jo a la plaça determinada al carrer tal trobo això, la idea és que sí que t'agrada que passi a l'espai públic, quin tipus d'activitats són ben rebudes per vosaltres. Moltes vegades doncs aquí hem parlat no? de pista de bàsquet, que cada dissabte tenim el mateix grup de... Però ostres, allà sí que m'agradaria que n'hi hagués, doncs, no sé, perquè surto amb la meva neta i no tinc un espai d'animació infantil, doncs que passin aquestes coses. Llavors la primera pregunta és què t'agrada que passi a l'espai públic? La segona és què et molesta? Què t'està molestant? Però ja dic, no en general, o sigui, podem assenyalar perfectament al meu carrer, a Rosenarús, a Olzinelles, està passant això i a mi això no m'agrada, és un tema que m'està molestant. I la tercera és si teniu alguna idea de què podríem fer, ajuntament, veïnat, entitats que estan molt actives a aquest barri, per millorar aquests problemes de convivència o aquestes coses que no m'agraden. Ja dic, és una proposta que us agraïm molt a les persones que us animeu a fer-la i qui no, doncs òbviament és una proposta i la idea és que avui doncs, la Maria recollirà i durant el Consell de Barri també estaria bé, vols parlar tu, no? La repartim ara. No les hem repartit. Però repartim mentrestant, així ja ho tenim tots, però vaja, us he avançat la informació, són tres preguntes, no té gaire més. Després podeu fer les intervencions com sempre, això no és per treure ni posar-hi, vaja, no és per treure cap intervenció, però sí que nosaltres, ja que estem elaborant aquesta mesura, ens agradaria tenir aquests feedbacks més particulars des de la vivència personal. La Maria anirà després recollint, quan tingueu les idees, aixequeu i ens ho doneu i podem després fer com un recull, si ens dona temps, si no a través de les intervencions que vulgueu fer. Aquesta mesura, mira, canvio l'ordre, si no n'hi ha cap problema, perquè ja que m'he avançat a explicar-ho, és una mesura que té en el centre això, n'hi ha una part de temes que passen a l'espai públic, que són delicte. Per tant, ens trobem amb actes delictius, actes d'incivisme que van contra certes ordenances. Aquí nosaltres el que estem fent és reforçar els operatius de Guàrdia Urbana amb número d'hores dedicades a places i carrers.
Per tant, ara ja s'ha començat amb una prova pilot que acabava l'any passat. De cara a l'estiu ho podrem veure més, però com reforcem aquesta presència també amb un pla director de la Guàrdia Urbana, que el que vol és que n'hi hagi més presència a peu de carrer, fent acompanyament, trobant doncs, això, temes que poden ser sancionables. I aquesta mesura, tot i que recull un augment de recursos per més hores de Guàrdia Urbana, també proposa una sèrie de mesures més del diari, més de com relacions problemàtiques. No sempre són delictes, o no sempre és un tema d'un incompliment d'una ordenança utilitzar una pista de bàsquet, però és que pot ser que aquest ús d'una pista de bàsquet faci que només un grup la utilitzi. O no sé, estaria en una plaça a certes hores, pot no ser sancionable, però pot ser que jo no pugui dormir. I per tant, aquí una mica el que estem proposant, primer és una línia de dinamització i millora de les relacions de proximitat, és com fent propostes per millorar els vincles comunitaris a l'espai públic. Aquí ja n'hi ha entitats que estan avançant en aquests, amb propostes concretes. Ahir presentàvem a Hostafrancs doncs, com una sèrie d'entitats estan revitalitzant la vida a les places, places que abans només s'utilitzaven per fer skate, per exemple, doncs que ara ens trobem allà els nanos al matí d'un diumenge fent activitats determinades i per tant l'administració posa recursos per fer aquella activitat que decideix el veïnat que volen fer. Per tant, no nosaltres ens inventarem de nou el que hem de fer, sinó el com proposem que places on s'estan donant activitats no desitjables les reconvertim a través d'altres activitats. La segona és tot un tema de sensibilització, com fem campanyes o accions de corresponsabilitzar en les problemàtiques de l'ús intensiu o de l'ús privatiu, tant diurn com nocturn. Aquí n'hi ha espais, per exemple, amb discoteques nocturnes, no? Espais d'oci nocturn, que en principi ells fan la seva activitat i, bueno, i les queixes ens venen a nosaltres, a l'administració. Aquí és un toque d'atenció, aquestes discoteques, que s'han de fer responsables, han de posar les mesures perquè a certes hores la gent no estigui a la porta i, per tant, com també treballem amb espais privats perquè es facin corresponsables amb el veïnat que no pot dormir a determinades hores o que es creen botellons en algunes places perquè estan a prop de les discoteques. Llavors anem també a treballar aquesta corresponsabilitat amb altres actors, que no només som l'administració i no només els veïns que han d'assumir les molèsties. La tercera línia és complexa, és la d'inclusió social, és com treballem amb grups d'alta vulnerabilitat, com poden ser amb assentaments, que avui segurament és un tema que pot sortir de Can Balló o d'altres solars. Són col·lectius on realment hi ha serveis de l'Ajuntament que es dediquen específicament a aquest tema, però que és cert que millorant la coordinació, treballant amb el districte, es pot millorar. La quarta línia és urbanisme, és algunes intervencions a places que es veuen que són necessàries o a carrers. Pot ser urbanisme tàctic, que no són com grans obres d'aixequem tota la plaça, però sí que traiem això i posem allò. Aquest pipicant que és complexa o que no està funcionant bé, el traiem o oferim elements d'urbanisme per més de que es puguin moure per oferir nous usos als espais, sobretot pensant en espais que estan en desús, que tenen un mal ús, que estan degradats, i per tant aquí n'hi ha una línia també de pressupost per fer millores a l'espai públic. I la cinquena, que la comento però bueno, és un treball més a la interna, és que nosaltres tenim, com a districte parlo, diverses vies de rebre queixes o comentaris o propostes del veïnat, però habitualment queixes. Això és l'Iris, les trucades a la Guàrdia Urbana, la trucada a la regidora, la carta a la regidora, els consells de barri, l'audiència pública, les cartes que entren. Tenim tantes vies que el que hem proposat és tenir una eina a la interna per poder fer diagnòstic i treballar nosaltres a les taules a la de prevenció, a la de seguretat, amb el Consell de Seguretat i amb els consells de barri. Mireu, la situació que tenim amb Celestina Vinyó és aquest i els informes que tenim són aquests, les trucades són, si tenir eines més centralitzades que ens donin dades. Això ens ajuda a avaluar les accions que fem. Pues si a Celestina Vinyó tenim un problema determinat, la intervenció que es fa és aquesta. Funciona? Ho portem a un consell de barri. No funciona? Anem a intentar. O sigui, és la cinquena línia és una mica una eina de treball intern endreçat que ens ajudi a totes plegades a tenir les coses endreçades per poder definir.
En base a aquestes 5 línies, instrument de diagnosi, urbanisme tàctic, inclusió social, corresponsabilitat i dinamització, és que estem fent una mesura. Les persones que estigueu molt interessades en participar, a més d'avui, a les comissions de seguiment, i Maria convocarà una específica també per tema de mobilitat i per tant es pot tractar en aquella, us agraïm moltíssim totes les idees que puguin sortir i avui doncs, animar-vos a omplir les persones que vulgueu aquestes preguntes determinades. També dir sobre aquesta mesura, jo poso moltes expectatives perquè crec que hem de treballar i hem de treballar amb totes les forces que tinguem, però també és cert que una ciutat com a Barcelona cap mesura de govern erradicarà o acabarà amb tots els problemes que tenim a la via pública, perquè n'hi ha un ús. Jo passo les setmanes signant ús de via pública i denegant usos de via pública, perquè a més el districte de Sants, l'altre dia el Xavi em feia de menys, però jo crec que és el que més... Ús de via pública, ciutat vella potser, però n'hi ha moltíssimes demandes d'ús de la via pública. Això significa que tu pots tenir sota casa teva una cursa i que tu necessitis dormir perquè has anat a treballar tard. Vull dir que això és molt complex, que acabem de tenir un món ideal per cadascú, entenent que també cadascú viu l'espai públic d'una manera, però crec que són bones, no? són idees per continuar millorant el que en alguns espais es fa molt complicat de viure en certs espais del districte de Sants i per tant és un intent, no? Temes així ja més puntuals. Bueno, ara s'està treballant, ara em deia un company, no vinc perquè ja estem preparant la festa major. Bueno, aquí com estem, el tema de la festa major en aquest districte és molt important, també s'està treballant per millorar la festa major de la Bordeta, que la veritat que és una meravella. Bueno, jo l'any passat em vaig quedar encantadíssima, però aquest any ja entra el primer concurs de cartells de la festa major de la Bordeta, s'estan treballant les bases per tramitar el concurs, tenir una imatge unificada dels actes, una dinàmica també de reunions conjuntes, no? De tenir algun acte unitari, per tant doncs, aquests moments que pel veïnat també són molt importants, doncs, treballar-ho bé, fer un díptic, tenir una informació i en això ja s'està treballant conjuntament amb les persones que lidereu, que per tant sou vosaltres, la festa major de la Bordeta. Es va fer també, ja es va parlar a la comissió de seguiment del tema del reallotjament de les famílies del Camí de la Cadena a Can Batlló. Aquest és un tema que a nosaltres com a districte ens ha preocupat molt. De fet, vam demanar una reunió amb totes les gerències involucrades perquè estàvem veient doncs, que el procés s'estava complicant més del compte. Estem treballant des del districte per assegurar aquest reallotjament entre la UP4 i la UP8, que n'hi havia doncs, a la comissió de seguiment de Can Batlló, crec que va ser, es va parlar de que totes les persones del Camí de la Cadena passessin. La UP8 és la de Parcerissa, per tant, dels dos edificis que són municipals, el que tenim més aquí a prop li diem UP4, el blanc que dona Constitució, i Parcerissa Constitució li diem UP8. Són molt diferents aquests dos edificis. Si algun dia teniu doncs, oportunitat, veureu que és un disseny d'edificis absolutament diferent i per tant també pensem que la distribució de les famílies entre els dos edificis és positiu per tothom i per això estem treballant també amb les gerències d'habitatge per treballar-ho. També perquè Serveis Socials ha de treballar amb aquelles persones o amb aquelles famílies que no tenen els drets reconeguts de reallotjament i per tant també aquí per assegurar el dret a l'habitatge amb les diferents condicions que puguin tenir i drets, però fer-ho. Esmento molt per sobre, sé que és un tema que podríem tractar durant hores i de fet ja ho hem fet, però avui tinc diversos temes. La EMAF ha començat les obres, aquí ja parlàvem d'uns plaços de 20 mesos. Sabeu, la EMAF és l'Escola de Mitjans Audiovisuals, que vindrà a l'edifici que dona la Gran Via, que ja ha començat les obres, estem parlant de que vindran uns 500 estudiants. Serà un edifici molt maco i aquí ens feia molta il·lusió quan es van aprovar els pressupostos i l'adjudicació, és una cosa que es va celebrar molt i que jo crec que dinamitzarà molt el barri, un barri que està creixent a un ritme important, però en tot cas això. També s'està treballant en els enderrocs del 12 i el talús del 17. Un cop acceptat el projecte, ara falta tota la part de licitació. No volíem que coincidís amb la festa major i per tant aquí també s'estan mirant les dates perquè no ens agafi i per tant sigui després de l'11 de juny.
Celestina Vinyó, des d'aquest Consell de Barri, des de l'anterior Consell de Barri fins avui, ara potser si el Raül es motiva a intervenir, però jo crec que ha millorat considerablement i ara doncs, amb els veïns potser que ens feu esment de com s'està vivint, perquè ningú ho viu millor que en primera persona, però s'ha treballat bastant perquè havia arribat també un moment de... vaja, molèstia com molt... que ens demanava de manera radical una intervenció i per tant s'ha estat treballant. Altre tema que ha sortit i sortirà a la comissió de seguiment és el tema de la mobilitat. Aquí està la reivindicació del 91 i altres reivindicacions que encara s'estan treballant, com l'accés de velocitat a Rossend Arús, com l'estudi final dels sentits de circulació de l'àmbit de Can Batlló, amb les noves vivendes. Tot això serà un procés perquè també és un creixement important i hauran d'estudiar entre tècnics de mobilitat i nosaltres, però animar aquesta taula de mobilitat jo crec que és cabdal i és molt important que hi sigueu. Sobre el tema del 91, parlem el que calgui, ja sabeu que aquí tenim doncs, la implementació de la nova xarxa d'autobús. Això suposa doncs, l'última fase d'aquesta xarxa que entén la ciutat nord-sud, est-oest i que ha de suposar una millora, sobretot guanyar temps en els recorreguts. L'autobús ara mateix està entès com el transport més lent, si es compara amb el metro, volem igualar i que tanta gent jove com gent gran puguin utilitzar el metro i el bus, ara és molta més gent gran la que l'utilitza, volem arribar a tota la població, vol ser una millora, però aquí tenim el tema del 91. Bueno, que és 91 i 115, perquè en realitat no podem analitzar un sense un altre. S'ha estat treballant, s'han fet diverses propostes, no hem arribat de moment a un acord. Avui o ahir ens van fer arribar també de diferents entitats, ara no sé exactament, jo no he tingut temps d'analitzar-la, la tinc i crec que és bo si ens la pugueu explicar aquí, si us sembla bé, crec que és una bona oportunitat per compartir i jo també per tenir de primera mà doncs, aquesta proposta. Però estem treballant per mantenir el 91, intentar repensar els recorreguts de manera lògica, estem treballant també per fer una aposta de mantenir el 115 i repensar el 91 amb caps de setmana i festiu, o sigui, intentem que d'aquesta lluita surti una aposta definitiva i no fer doncs, això per després canviar, que és una mica el que ens passava a la Marina. Deixem el 37 però després el traiem, ostres, no, fem una proposta, ara que tenim el marron a sobre, si em permeteu l'expressió, anem a intentar pressionar també a TMB perquè entengui quina és la lògica del que s'està defensant, però també crec que hem de fer una aposta lògica que no tingui duplicació de línies i per tant seguir treballant i tot el compromís nostre per intentar defensar el 91 amb un recorregut lògic i que no es dupliqui i que doni el servei al barri de la Bordeta, que és el que esteu demanant. I això, aquests eren els gruixos. Ara faig un esment molt ràpid al tema de la Borda, que ha començat, que ja ha posat la primera fusta, que és un referent a nivell de ciutat d'accés a habitatge de cessió d'ús. Sortien temes de paret pluvial, problemes... Vaig molt malament de temps? Vale. Llavors sí que... El veig al Harvey? Jo no. El tema de comunitat... Bueno, el tema del bar de la carretera de la Bordeta també va sortir. Ara tinc aquí l'Amel i la Carme, el Joan, van fer comentaris, no sé si ja estan i no m'allargo en cadascun dels casos que va sortir, però sí el tema del quadre de llums, per exemple, del carrer Alpens, que va sortir, que ho deia el Francisco, ja s'ha fet arranjar. S'han posat sancions perquè el bar del que havia queixes s'ajusti a les normatives, que no ho estaven fent i per tant vam obrir un expedient sancionador. Això porta 3 sancions consecutives i per tant ara mateix el que sabem, si no ens dieu el contrari, és que ja s'estan posant a fer els canvis que necessitàvem. També hi havia una demanda sobre fer un barri més net. Justament ara ha començat una campanya específica. Tindrem 8 treballadors i treballadores que són agents només d'ECAS al nostre districte, que en realitat el que es dediquen és a perseguir d'alguna forma, però amb la línia de sensibilitzar els comerços per tema de reciclatge, a veïns i veïnes que deixen mobiliari a la via pública quan no toca, temes de neteja, gossos, i per tant els veureu amb una jaqueta verda
i pues, probablement s'apropin a vosaltres en aquest dia, i en realitat és una mica el com tenim presència al carrer per posar, doncs, que les campanyes estan molt bé, però al final si algú t'apela, no, i et diu ei, que això que estàs fent o dona la informació de com fer-ho bé, pues és una manera més de fer una mica de pedagogia. De plaça La Fargues, bueno, va sortir també el tancament del Pipicant, ara estem treballant ja amb el carrer Priorat amb una proposta específica per aconseguir millorar aquell espai, plantejar-nos el tancament de l'espai de plaça La Farga i guanyar aquell espai que en realitat és un Pipicant molt petit i molt poc... No el qualificaré, però vaja, veiem la possibilitat de tancar-ho quan tinguem l'espai de Priorat, que jo crec que està anant prou bé. També s'han fet algunes intervencions amb els assentaments dins de Can Batlló, al costat del Bloc Nou, i intervencions vàries, no?, i conjuntes per a condicionar el terreny. En el moment en què entrem també amb el tema dels jocs infantils serà més fàcil ja fer, vaja, haver de fer una intervenció més radical perquè deixin aquest espai i puguin entrar la quantitat de coses que estan planificades en aquest espai. I ho deixaria aquí perquè crec que és bo que ens escoltem també i posicioneu vosaltres als diferents temes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. A veure, la regidora ha tocat un tema que no estava posat aquí en l'ordre del dia, i és que com que s'ha creat un grup de treball obert perquè tots els veïns de la Borreta puguin dir la seva per intentar consensuar una alternativa en el bus 91, ja la reunió que vam tenir dilluns ja es va arribar a un cert acord. Jo pregaria en el Jordi Falcó, que és una miqueta s'erigit amb el portaveu d'aquest grup de treball, perquè us expliqués el projecte, o sigui, el recorregut que presentarem a TMB i al districte perquè el puguin defensar. Bueno, seré molt breu. Nosaltres a la Comissió de Veïns de la Borreta, al Centre Social i amb la comissió que hem organitzat, bueno, que està fent el seguiment de la recuperació del bus 91, a partir de l'assemblea que vam fer al finals de febrer, que tenim el mandat de salvar el bus 91, vam fer signatures i vam entregar el dilluns passat les 3.024 o 3.026. que entre tots plegats veu ajudar i veu col·laborar per poder-les fer. I llavors havíem arribat a un punt en el qual parlàvem i no ens enteníem, i al final vam decidir consensuar una proposta en funció del mandat que teníem d'aquesta assemblea i enviar-la al districte. I aquest dilluns la vam acabar de consensuar una miqueta amb les línies que van sortir en aquella assemblea. Us explico com va. Aquí no es veu gaire bé perquè a última hora, però tots som del barri i ho coneixerem. Aquí està Sant Medí. La proposta que fem és que el bus vagi pel carrer Constitució, Gavà, vagi per Sant Pere Abanto, vagi per la Gran Via fins a la plaça Espanya. És a dir, la finalitat és optimitzar el recorregut per tal de disminuir el seu recorregut. És recuperar el recorregut que feia la Monyos, és el d'abans. Tinguem en compte que ara, per exemple, aquí estem, això és la Rambla, i actualment el bus 91 fa una volta fins a la Rambla, el passeig de Colón, i apareix el paral·lel. Aquest recorregut acostuma a no agafar o a fer-lo servir molt poca gent, però serveix per endarrerir i per retardar i per fer llargs per fer inviable un servei eficient com es mereixem.
Segueixo, estem a la plaça Espanya, baixaria, aquest és el regut que fa actualment, baixaria per això que em sembla que és Vilamarí, fins a Florida Blanca, si mal no recordo. Florida Blanca, se va per aquí. Arribaria a lo que és el carrer Villarroel, això és el carrer Riera Alta, per agafar el carrer del Carme, sortir a la Rambla i arribar a la Virreina, que està aquí. Recorregut de tornada. En lloc de fer aquest recorregut tan llarg pel Port de Barcelona, agafar per Hospital, carrer Sant Antoni Abat, i agafar, això és el carrer Manso. Aquí és on està l'ambulatori de Manso. A partir d'aquí fes, gires cap al, és el recorregut que ara fa, fins això, Sepúlveda, Paral·lel, plaça Espanya, carretera de la Bordeta, baixaria per Moianès, Gran Via, pujaria per Amadeu Oller i aniria a tancar aquí a la plaça de la Pinça per poder fer la volta i tornar cap aquí. Així, d'aquesta manera, donaria servei a la part més habitada del nostre barri, que també és una altra de les mancances que històricament nosaltres, el barri de la Bordeta, pensem que TMB no ha tractat bé aquest barri ni aquesta línia, i que històricament l'ha anat abandonant i l'ha anat fent no pràctica per la gent del barri. Beneficis que té això, el que us hem dit, donaria servei a la part més habitada del barri, reduiria el recorregut considerablement amb el que s'augmentarien les freqüències amb els mateixos autobusos que tenim ara, i en definitiva això és una proposta que hem presentat amb l'Ajuntament. També hem fet la proposta de parlar conjuntament, establir una taula tècnica per tractar els pros i els contres. Després, si acabem consensuant alguna cosa, ho validaríem en assemblea de veïns, perquè doncs és qui ens dona legitimitat per poder fer aquesta defensa de la línia de bus. I ja està. Aquí la gent demana preguntes, però avui penso que no és el moment per... Un momentito, Jesús, por favor. Vale, una vegada... Ho deixem, dic, no, que no... Sí, dic que... això és el que hem anat tractant en les reunions periòdiques que hem fet. Partim de l'assemblea de veïns que vam fer a Can Batlló, i llavors doncs, qualsevol millora proposta avui no és el moment de debatre-ho, perquè doncs, tot aquell que estigui interessat en participar, a saber si hi ha alguna novetat, els dilluns ens reunim al centre social de Sants a partir de les 7 de la tarda, i llavors doncs ja ens anirem avisant. Esperem que l'Ajuntament respongui aviat sobre aquesta taula de treball. Esperem que aquest projecte sigui validat i que el bus 91 desapareixi del nostre barri. Moltes gràcies. Bé. Oye. Ja. Vale. Podemos un momentito, Jesús? Vale. Molt bé, moltes gràcies, Jordi, per la informació. A continuació continuarem amb el torn de paraules. Farem grupets de, no sé, de 5, 6, 7, 8, els que siguin, i la senyora regidora els anirà contestant a mesura que pugui i el que sàpiga. Ens agradaria que fossin breus, perquè la senyora regidora a les 8 té que marxar, i per tant, a veure si podeu ser concrets i concisos, i sobretot no, si pot ser, no repetir la mateixa pregunta. Moltes gràcies. Qui comença? Comentat que teníem una adreça per comentaris i queixes, però no l'has dit l'adreça que tenim
per fer-ho per correu electrònic. Quina... Ah, vale, pues... La digo ahora, es para creación del proyecto este del bus, sería también festivos y domingos, ¿no? Es una aclaración del proyecto. En general estoy de acuerdo, pero falta aclararlo de festivos y domingos. Bona tarda, si m'ho permeteu, faré la meva intervenció en castellà perquè és la meva llengua i no vull deixar-me res per dir perquè creiem que és molt important. El meu nom és Maria José Carcelén, soc membre de la comissió de familiars de la residència mossèn Vidal i Aunós, que està aquí al carrer Navarra, i des d'ahir soc membre del Consell de la residència en representació dels familiars. No sé si... los vecinos y los miembros del consejo conocen la situación que tenemos en este momento en la residencia. El año pasado, en abril, se adjudicó la gestión de la residencia, que es pública, asistida y depende de la Generalitat, a la UTE Ingesas Prosea. A partir de ese momento, la residencia ha entrado en una situación de deterioro tremendo. Y a partir del mes de febrero se ha visto infinitamente empeorada la situación. Me explico, en el mes de diciembre se nos dijo a los familiares que a partir de que la Generalitat le hiciera la prórroga del contrato, que son 12 años más, procederían a reducir la plantilla de gerocultores. Los familiares pensábamos e intentábamos evitar que se produjera esa situación. Presentamos y recogimos firmas y presentamos dos escritos a la Generalitat. El último con 77 firmas el 30 de enero de este año. Hasta el momento no se nos ha dado respuesta a esa denuncia y no se han adoptado las medidas. Y eso ha supuesto que el día 16 de febrero se han reducido en un gerocultor por planta para la atención a los ancianos. Hay 28 residentes por cada planta, la mayoría de ellos en un estado de deterioro tremendo. Necesitan ayuda para todo, para ir al lavabo, para comer, para vestirse. A muchos de ellos hay que moverlos con grúas porque no tienen cero capacidad de movilidad. Se ha reducido de tal manera que por planta hay 2 gerocultores. Y, teóricamente, en un momento, según ellos, puntual, hay un refuerzo. Es decir, desde las 7:30 de la mañana hasta las 10:30 y desde las 6:30 de la tarde hasta las 9:30. Eso supone que 8 horas continuas, es decir, desde esa hora hasta las 6 de la tarde, y eso incluye la hora de la comida y de la merienda, hay 2 gerocultores para 28 personas. Creemos que es absolutamente insuficiente. Creemos que es una atención absolutamente indigna y lo que es peor y lo que más nos duele. Hemos comprobado la ratio de gerocultores del concurso de 2010 y del concurso de 2016. Son idénticas. No se ha movido ni se ha reducido absolutamente nada. ¿Y eso qué quiere decir? Que si la anterior empresa que gestionaba mantenía 3 gerocultores por planta, no era porque fueran especialmente generosos, eran porque esa es la ratio que estaba establecida en el pliego de prescripciones técnicas. ¿Qué ocurre? Que en el de 2016 es idéntica. Sin embargo, estos gestores dicen, no, no nos han reducido. Y nosotros lo que pedimos y lo que exigimos a la Generalitat es que haga cumplir su propio pliego de prescripciones técnicas, porque en definitiva no es un recorte, esos que hemos sufrido todos como consecuencia de la situación económica, no nos engañemos, es un incumplimiento del pliego de prescripciones técnicas y la Generalitat tiene la obligación de velar porque se cumpla y sobre todo de proteger obviamente, no a una gran empresa porque no sé si lo saben, pero ya vamos a adelantar quién está detrás, que es la constructora OHL, y creo que a todos nos suena bastante de algunas cosas no muy bonitas, no es posible que esté protegiendo una reducción que no le reporta ningún beneficio a la Generalitat, pero tampoco le reporta ningún perjuicio, porque no va a pagar más. Simplemente tiene que exigir el cumplimiento de ese pliego de prescripciones. Hasta la fecha no se ha hecho.
después de dos denuncias, como efectivamente ante la impasividad de la Generalitat se ha llevado a cabo esa reducción, pues lo siguiente que hemos hecho es presentar una denuncia al síndico de Greuges, porque creemos que la Generalitat no está haciendo su trabajo y tiene la obligación de hacerlo. Creo que este es un equipamiento que costó muchísimo a este barrio, que estamos defendiendo no solo los intereses de nuestras familias, sino de todos los vecinos que en algún momento pueden tener que pasar por este centro, y creemos y pedimos al ayuntamiento y a los partidos políticos que tomen partido y que nos ayuden. Observen que es una cosa tremenda, desde que se ha producido este recorte hay ancianos que han ingresado en urgencias con problemas de deshidratación. Hay más problemas de infecciones de orina, porque a los ancianos no se les cambia. ¿Cómo van a atender a 28 personas, dos gerocultores, a gente que, desgraciadamente, pues si hace sus necesidades encima, a los que hay que cambiar, lavar y volver a vestir? Es imposible. Entonces, lo que estamos intentando es trasladar, no solo aquí, sino al resto de la sociedad, que hay un problema y al que hay que darle respuesta. Creo que nuestros ancianos se merecen un fin digno. Entonces, muchas razones, porque son los que lucharon porque hoy podamos estar aquí, y los que lucharon porque tuviéramos servicios públicos, esos que cada día estamos perdiendo. Entonces, nosotros hasta el momento hemos hecho diversas actuaciones. Se nos ha hecho una entrevista por parte de alguna televisión. Mañana iremos a un programa de radio. Tenemos previsto el lunes de la semana que viene una reunión con la Federación de Asociaciones de Vecinos, perdón, porque hay 5 residencias más en la misma condición. Sí. Hola, buenas tardes. Soy José Luis, también de la Coordinadora de Familiars. Sí, hem posat en contacte amb 5 residències més i associacions de veïns, i al final la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, que el dilluns n'hi ha una reunió de la vocalia de Sanitat, era per coordinar les accions, perquè nosaltres demà tenim una moguda interna dintre la residència, però la setmana que ve pensàvem sortir ja al carrer, no? Llavors l'associació de veïns, com que és un problema general de tota, s'ha dit que a veure si podíem anar per coordinar totes les mobilitats que estan fetes, a Bon Pastor, hi ha una residència avui que també ens ha dit que també la constructora aquesta també està darrere de tot aquest tema, no? Jo crec que si vull dir que la sensibilitat és gran, perquè veig aquí l'última acta, eren 43 d'assistència, avui hem duplicat, no? Perquè estem molt sensibles amb aquest tema, no? Sí que m'agradaria, perquè el tema de la competència sempre és complicat, no? Però sí que l'Ajuntament sí que ens agradaria que, com mínim, quan hi ha la convocatòria del Consell de Centre, vingués, perquè l'última vegada estava Isabel Arruga i va declinar vindre. Llavors, d'alguna manera, si l'Ajuntament també estigués quan se li convoca, doncs estaria bé que no només en aquesta residència, si altres residències vingués, no? Perquè a vegades inclús el de la Generalitat no ve, o sigui que és un tema complicat, no? I bueno, l'únic que volia comentar és... Bueno, al final, para concluir, sabemos que no hay mucho tiempo. Lo que sí que pedimos es al Consejo del Barrio y a las personas que representan a los distintos partidos políticos presentes en el Ayuntamiento que mantengan una reunión con nosotros, que le daremos toda la información, que tenemos la copia de todos los pliegos de prescripciones técnicas, de una y de otra, que tenemos muchas quejas presentadas a raíz de ese recorte por problemas de falta de atención. Personas que a las 11 del mediodía no se les había dado ni el desayuno, o sea, a las 11 de la mañana, no se les había dado ni el desayuno ni la medicación de primera hora de la mañana. Entonces, pedimos, y de verdad, nos gustaría que tuvieras un compromiso de que efectivamente vamos a mantener esta reunión para intentar resolver el problema. Y añado que no es solo un problema del barrio, no es solo un problema de la residencia Mosén Vidaleunos. Ya he dicho antes que hay 5 residencias gestionadas por la misma UTE Ingesa Asprosea. Esas 5 ya hemos contactado con 4 de ellas, estamos pendientes de otras 2. También ya ha salido en prensa quejas de estas otras residencias, lo que significa que el problema tiene más alcance, que va más allá incluso de nuestra propia residencia. Evidentemente nosotros luchamos por lo que nos duele, que es nuestra residencia y nuestro barrio. Muchas gracias. Un moment, sisplau.
Ja, podem agafar dues paraules més perquè ens sembla que respondre en, aquest col·lectiu és força important, vull dir, i ho diu una persona que durant molts anys ha treballat per aquesta residència. Vull dir que crec que hi ha algú més que tingui paraules per dir si no contestem a... A veure, Francesc, Francisco. Vale, bona nit, sou Francisco Grau. Voldria saber perquè ahir vaig vindre al Consell de Barri de Safrancs i no vaig haver de marxar. A veure com està el tema del carrer Leiva al Bar Musical. Segueix obert i el divendres i el dissabte segueix fent soroll. Vull dir, a veure com està aquest tema. Jo vaig anar a la reunió i em van dir que estava la cosa d'això. Vale. Després, al carrer, això de les fruiteries que tenen les parades a fora, encara està igual. Aquest tema. Després, a la passa de la Vidriera, a veure si els arbres que hi ha part muntanya, a veure si es podien tallar, podar, perquè estan tocant els balcons. I els veïns s'estan queixant, m'ho estan dient cada dia. I els arbres, les rames, la passa Vidriera. Vale, ja està, no? La senyora regidora contestarà, sisplau. Sí, és veritat. Aprofitem per dir-ho del 010. Nosaltres li diem Iris a les queixes en general. Ara està preguntant exactament què és l'Iris, que si és com una base de dades que tenim i aquest és el tema que intentaven solventar. Mails ens arriben per totes les vies, des de consellers de l'oposició i del govern, que els hi escriviu i els hi feu una demanda. El Francisco, per exemple, també és una persona, o persones que són referents, han anat recollint queixes. Això moltes vegades m'arriba a mi com a regidora via la Lluïsa Sáez, que tenen el mail, tenen el meu, ens arriben cartes que et segueixen allà i tu entres per registre, són altres vies, està el 010, que a partir de l'abril serà gratuït, que són trucades de queixes que generen expedients, hasta la trucada a la Guàrdia Urbana, que són trucades de queixes que generen expedients, i em referia a això, no perquè n'hi hagi un, sinó al contrari, que n'hi ha tantes maneres de fer arribar queixes que al final moltes vegades no tenim aquesta informació sobre l'espai en concret, sinó del dia tal tenim 40 queixes, de la nit tal, i tu ja saps que aquella nit alguna cosa ha passat en un espai. Però el que intentarem ara és centralitzar des de totes les vies que entren. Exacte, això és el que intentar explicar. Però gràcies per venir, així aprofitem per dir que el 010, que és un telèfon que a més té un ús molt elevat, serà gratuït a partir del mes d'abril. Bueno, el Jesús ha comentat el tema dels festius i feia més comentaris al 91. Jo realment aquesta proposta, pues sincerament, sense més criteri tècnic, clar, jo això no sé ni quants autobusos són, ni quina viabilitat n'hi ha de gir, ni quin tipus d'autobús, no sé si això ho heu tingut en compte. Sí, ja sabem quants números d'autobusos, amb quina freqüència, quin seria el cost, suposo que això són temes que s'han de seguir treballant, però vaja, que agraï molt que n'hi hagi sempre aquesta activitat i propostes. Però aquí és on, perquè moltes vegades sembla que les coses tenen fàcil solució, però quan nosaltres ens anem a TMB, clar, normalment entren totes aquestes qüestions i hem de trobar la millor solució, que segur que la trobarem. O sigui que seguim treballant i moltíssimes gràcies per portar propostes d'aquest nivell de consens. Clar, María José. Bueno, María José y todas las compañeras que habéis venido, primero agradeceros que vengáis, primero porque este es un tema muy invisible, mucho, mucho. El tema de los cuidados es un tema absolutamente invisible y que además esa gratuidad que tiene, parece que las personas que estamos cuidando a la gente mayor, a las personas enfermas, y todos necesitamos que nos cuiden, y a todos nos han cuidado cuando hemos nacido. O sea, que el tema de los cuidados, nosotras ahora estamos trabajando en el ayuntamiento una medida específica para este tema porque creemos que es parte de la economía. La economía no se sustenta, la gente no va a trabajar y nadie hace las lavadoras y nadie cuida a los enfermos y a los niños. Esto es economía y por tanto aquí también el posicionar un tema que es súper invisible y absolutamente necesario para sostener la vida. Veo muchas mujeres, además, agradeceros también la lucha que estáis haciendo, a los señores, a todas, obviamente.
Yo no sé cómo ponerme a disposición, solo faltaría que una reunión, ¿no? Vaya, la reunión, en cuanto salga de aquí, escribo para que se dé. No sé si la queréis tener con todos los grupos municipales por separado, o sea, aquí ponernos a disposición de cómo lo queráis hacer. A mí hace tiempo que me llegó este tema como una preocupación que había. Hicimos una llamada a Salud, como sabéis, somos, bueno, Salud en Barcelona tiene unas competencias muy, muy limitadas. Yo no soy la autoridad que reconoce este centro, o sea, con lo cual yo tampoco puedo exigir, pero sí puedo ir pedir una visita, sí puedo hacer presión, sí puedo llamar al ICS como hicimos, pedir una auditoría este año. Vaya, acompañaros en la presión que queréis hacer. Además, me parece que tu intervención tiene muy claro quién es el papel de qué, a dónde podéis recurrir, síndic, o sea, que estáis haciendo todo un trabajo como muy consciente de dónde estamos cada uno y cada una de nosotras. Yo ponerme a disposición en lo que pueda hacer, sea de presión, sea de cómo pueda hacerlo. Si queréis en una reunión específica, vaya, absolutamente preocupada con vosotros y solo faltaría que una reunión no. Estaba el tema, bueno, sí, me apunto también lo de asistir a los consells de Centra, creo que le dijo el señor que la para ver exactamente si va alguien de Salud o va alguien del distrito y en todo caso activar nuestra presencia para tener allí toda la información y ponernos de vuestro lado. El tema de la auditoría, en principio nos confirmaron que se iba a hacer. Tampoco pongo mucha... Bueno, las auditorías tienen unas limitaciones también, entonces tampoco es que la auditoría sea la solución, pero sí es una manera de seguir haciendo presión a un centro que no está dando una respuesta digna a las personas que están siendo atendidas allí. Ya sabéis que las llenes, que esto es repetirse, además es feo de ir diciendo de quién es competencia. Lo que yo pueda hacer, contad conmigo. También tenemos compañeros aquí también de diferentes partidos políticos y yo creo que en varias reuniones o en como ellos decidan cada uno y cada uno donde estamos, poder a ayudar en lo que pueda. Apuntamos lo de Plaza Vidriera, lo digo porque ahora vais a querer seguir. Lo de Plaza Vidriera... ¿Podemos acabar? Es un minuto porque ya estábamos con esto y así volvéis a hablar sin prisa. Pero respondemos a Francisco, nos apuntamos lo de la plaza, nos falta Leiva, que son dos frases, y volvemos a dar turno de palabra. Yo solo os digo, solamente queremos deciros que queremos tener una reunión, evidentemente, con todos los partidos políticos. Somos conscientes de que el ayuntamiento no tiene la competencia, pero los partidos que están en el ayuntamiento están en el Parlamento. Y por lo tanto, os pedimos que hagáis esa presión. ¿Por qué? Porque evidentemente sois parte del ayuntamiento, sois parte de los partidos que representan a la sociedad y en esa medida os pedimos que os posicionéis al lado, en este caso, de los débiles que somos nosotros. Y sí que os pedimos, por supuesto, una reunión con todos los partidos. Y o como queráis, nos da lo mismo, pero en principio entiendo que con todos los partidos pues sería una buena idea. Yo a continuación, después os daré mi contacto para que podáis decirnos cuando os viene bien. Y sí que os pedimos, por favor, que eso no se quede en un cajón. Muchas gracias por atendernos. Bien. Y finalment, Francisco, pel que fa a l'EIVA número 13, 14. Bueno, dic que efectivament té una ordre de cessament d'activitat. Se li ha fet l'ordre de cessament voluntària, en principi no ha obeït, però hi ha una data de precinte, de local, pel dia 28, i tinc entès que avui o ahir va presentar cessament voluntari, per tant, en principi no hauria d'obrir, però en tot cas, nosaltres, és igual, nosaltres el dia 28 hi anem i prescindem. A veure, algú vol prendre la paraula? Jordi? No, jo només era referent a la residència, o no ho he sentit i potser ja ho heu dit, però recordar a tot el barri feu extensiu que demà a les 8 feu una activitat per visualitzar i reivindicar aquesta situació.
escampeu-lo a tots els vostres coneguts. Si us plau, moltes gràcies. Ja pot apuntar el Xavi. Davant de la Casa Gran nostra, a les 8:30, faran una concentració per també visualitzar el seu... Ja us enviarem un correu recordant. Bé, a veure, alguna paraula més? Un momentet. Alguna? Jesús, otra vez? Vale. Vale. Sí? Yo veo que se han repartido unas hojas y claro, mientras estábamos escuchando no podíamos escuchar y escribir. Hay alguien que sí que la habrá hecho. Es que yo no la he hecho. ¿Dónde podía entregar esta nota? Aquí, al Cuadras o a la María. Pero o... si no la he hecho yo ahora... Al acabar. ¿Tiene que ser hoy? Sí. Sí, ¿me lo permites, Laura? ¿Me lo permites, Laura? Vale, gracias. Bueno, María. Sí, bueno, hem fet un petit recull, us ho volíem fer així verbalment, ràpidament, per tenir idea del que heu exposat en el butllet que us hem donat, i ara ens quedaven 3 o 4 i ho fem ara en un moment. El que farem és, des del districte, és adjuntar a l'acte del proper consell, bueno, d'aquest consell que donarem al proper consell, doncs ja la informació perquè tothom la tingui, i evidentment, com deia la regidora abans, incorporar tot el que puguem o en la mesura de govern o en les accions que fem habitualment en el districte, això sí. Bé, en 2 minuts ho podem fer, eh? Insisteixo, hi ha alguna pregunta més, no? Ostres, la bordeta funciona de nas, no? Ah, el xalet. S'aixeca sol. No és cap queixa ni cap qüestió d'aquestes, és una proposta que vull deixar sobre la taula, val? Potser trepitjo el cap d'algú altre que ho hagi pensat abans, però adreçada especialment al grup de govern i al PDeCAT per una senzilla raó, a tots els altres també, eh? Però especialment a aquests dos, perquè entre els dos som en majoria en el districte, i tot i que estic segur que d'altres s'hi afegirem. A Sants, Hostafrancs i la Bordeta tenim molt de respecte a la nostra memòria històrica, i per citar en alguns casos, tenim el carrer mossèn Amadeu Oller, la residència de la que abans parlàvem, Josep Maria Vidal Aunós, la plaça Joan Pelegrí, el passatge Montserrat Andrés. I jo penso que a hores d'ara caldria que recollissin la proposta de que per respecte a altres persones i per conservar la memòria històrica aprovéssim el més aviat possible, encara que s'hagi d'aplicar més endavant, de pensar en algun espai per posar el nom de Josep Charles. Sí, diu la... No, són 5 anys, però per carrer. Sí, era per explicar-te les limitacions, però encantada la vida de tirar-ho endavant, només faltaria. Segur que trobem altres majories en el districte, eh? No, no. Lo de la geometria variable no ens afecta el districte, o sigui que moltíssimes gràcies per la proposta. I això, que a vegades el nomenclàtor, quan ens toca explicar, doncs si és un carrer, la persona ha d'haver mort que faci 5 anys, si són jardins no, també es pot pensar quin tipus de, no, d'homenatge voleu fer, volem fer des del veïnat, i agrair la intervenció. Perdona, jo reblaria una miqueta el clau del Xaumeta, perquè jo crec que un lloc adient, no sé si els meus companys del centre social pensen el mateix, però la plaça La Palleria, que és un lloc on ell va viure, jo crec que seria un lloc bastant adient. Només poso això, perdó.
Maria, vols fer o ho deixem? Sí? Doncs fem un mini recull i per si algú vol fer un comentari amb 3 minuts el Josep i la Maria, i si algú vol comentar la seva percepció. Sí, serem breus. Coses que agraden de l'espai públic del barri. Aquí hi ha espais verds, jardins, això agrada. El tema de les reunions i assemblees que es fan al barri, la gent els encanta això. La festa major amb orquestres, això ho han deixat molt clar també. Festa major amb orquestres vol dir que no els irà la música enllaunada, sinó el grup orquestal. Doncs. Activitats organitzades per les entitats, per tant vol dir que hi ha un teixit associatiu important i potent. Sempre que es respecti els horaris de descans pels veïns, això també ho han deixat molt clar. Les activitats que es fan al barri també ho han posat com a cosa positiva, les terrasses com a punt d'espai i és punt de trobada, els jocs infantils pels petits, això que hi ha gent que diuen que també és veritat, que també en falten, però també ho valoren. El transport públic també ha sortit amb alguna butlleta que també està funcionant, i el barri net també ha sortit amb diverses butlletes que estan trobant el barri una mica més net del que feia fa uns anys. Fins aquí. Sí, doncs ara compensem, bueno, equilibrem amb la part que heu contestat de coses que us molesten o que hauríem de millorar, així breument. Guanyen temes de brutícia relacionada en general o relacionada amb els gossos, soroll nocturn, sorolls per cotxes a Riera Blanca, molèsties per alguns comportaments de joves a Can Batlló, recollida de ferralla, excés d'aparcament, també algunes d'incivisme, vandalisme, etc. I després, enllumenat, falta enllumenat a Gallarre, anirem prenent nota de coses molt concretes, i després un bloc de bueno, gentrificació a Sants, el desallotjament al veïnat per part d'immobiliària, el desnonament, els hotels, els lloguers molt alts, això també ha sortit. I pel que fa a les propostes, hi ha tot un bloc també relacionat amb el tema d'habitatge, hauria d'haver-hi més unió del veïnat per denunciar els pisos il·legals, no s'haurien de donar més llicències, s'hauria d'aturar l'especulació, nacionalitzar l'habitatge, en aquest bloc han sortit diversos temes. S'hauria de potenciar l'educació dels infants sobre temes de civisme, més carrils bici, carrers per veïnats, a fer una rotonda a Riera Blanca, ampliar la vorera carrer Constitució 155, posar més vigilància, sancionar, obrir el carrer Viladecans fins a Gran Via, i després de l'apartat de sorolls hi havia alguna butlleta que deia el veïnat ha de ser més actiu, les entitats conscienciar més i l'administració sancionar si cal. Això seria a grans trets. Ja us diem que això ho posarem en net i ho adjuntarem a l'acte del proper Consell, si us sembla bé. Sí, també agrair ara que veieu al Josep i a la Maria, si algú vol treballar algun tema d'aquests en particular a la comissió de seguiment, si voleu donar el vostre contacte, doncs és una manera més directa de convocar-vos i poder entrar en profunditat. Bueno, pues, un plaer haver compartit un altre Consell de Barri amb tots els veïns i veïnes de la Bordeta. Gràcies per la vostra assistència i ens alegrem que hi hagi poques paraules perquè vol dir que funcionarà tot millor. Adéu.